Bé, bona tarda. Benvinguts a aquest segon col·loqui del cicle Natura i Ciència al Parc. Un cicle on tractem de posar en perspectiva la relació històrica del Parc de la Ciutadella amb la pràctica i difusió de les ciències naturals a Catalunya. El motiu d'aquest cicle, a part de donar-vos a conèixer la nostra recerca en el camp de la història de la ciència, és el de sumar-nos a la crida des d'institucions, associacions veïnals i certs mitjans de comunicació que s'estan fent ressò per una banda contra l'abandonament i el deteriorament del parc i, per altra, contra la reconversió del Parc de la Ciutadella en un punt d'explotació turística més de la ciutat. Volem reivindicar la memòria històrica del parc i dels seus edificis i volem que aquesta memòria es respecti a l'hora de plantejar-ne el seu futur. El col·loqui d'aquesta tarda serà a càrrec de Laura Valls i Oliver Oxadel. Laura és llicenciada en Biologia i màster en Història de la Ciència. Ha treballat en el camp de la museologia i la divulgació científica a llocs com el Cosmocaja o el NACTEC i actualment combina el doctorat amb la seva feina a l'àrea de cultura científica del CSIC a Catalunya. Té publicat un article sobre el Museu de Ciències Naturals de Barcelona 1882-1917 i la popularització de les ciències naturals dins i fora del museu. A més, està a punt de publicar dos treballs més dins d'aquest àmbit. El doctor Oliver Oxadel és un historiador de la ciència amb una llarga trajectòria investigadora. Actualment és titular d'una plaça a la institució Milans Fontanals del CSIC. Va estudiar Història, Filosofia i Literatura Alemanya a la Universitat de Freiburg, Alemanya, també al Trinity College de Dublín i a la Universitat de la Misericòrdia a Freiburg, Suïssa. Ha centrat la seva recerca en les relacions entre la ciència i els seus públics i, per exemple, ha estudiat la recepció de l'electricitat durant l'època de la Il·lustració Alemanya, la història dels sos durant el segle XIX o la història de la recerca sobre els orígens humans després de 1945. Ha publicat articles en revistes com Endeavor, Public Understanding of Science o Science in Context i l'any 2013 va publicar un llibre molt interessant sobre el sorgiment del mite del jaciment arqueològic de Tapuerca. Avui Oliver i Laura ens parlaran sobre l'expansió de les ciències naturals al Parc de la Ciutadella des de la inauguració del parc l'any 1872 fins a la fundació del Museu de Catalunya l'any 1917. Doncs gràcies, Ferran, per la presentació. Doncs avui, a la segona sessió del cicle Natura i Ciència al Parc, efectivament sortirem del Museu Martorell, que vam veure a la primera sessió, i ens situarem als seus voltants, que és el Parc de la Ciutadella, un parc que va ser el primer parc urbà de la ciutat i que de seguida va estar lligat a l'activitat científica. La Ciutadella, nosaltres farem un recorregut històric per la Ciutadella des de que fou fundat l'any 1872 fins ben entrat al segle XX, fent una atenció especial a la popularització de les ciències naturals. Abans de començar, però, volíem fer una passejada per el parc tal com el veiem actualment, i per això, perquè la major part de l'audiència m'imagino que ja ho coneixeu i ja sabeu les institucions, però per donar una mica idea de què és aquest parc científic del que estem parlant. Quan entrem des de la banda d'Arc de Triomf, el primer edifici que ens trobem és el Castell dels Tres Dragons, que actualment es veu protegit per una lona que s'està restaurant la façana, i aquest edifici és obra de Domènec i Montaner, va ser construït l'any 1888 per a l'Exposició Universal i després de molts anys de ser seu del Museu de Zoologia, amb la remodelació del Museu de Ciències Naturals, que va portar la part expositiva al Parc del Fòrum, doncs actualment té l'accés restringit al públic, és la seu científica on hi ha les col·leccions científiques i també l'arxiu i el centre de documentació. Al costat trobem l'hivernacle, també una obra, una construcció que es va construir per a l'exposició universal, típica de les exposicions universals, un palau de cristall, i que és obra de Josep Amargós. Està tancat al públic la major part del temps i en un estat bastant deteriorat, mai se li ha trobat com un ús massa permanent. Després trobem el Museu Martorell, que ja el vam veure
a la primera sessió, que és un edifici neoclàssic que va ser construït abans de l'exposició universal. El 1882 es va inaugurar i durant molt temps va ser seu del Museu de Geologia i també, com el Castell dels Tres Dragons, a partir del 2010 va traslladar la part expositiva al Museu del Fòrum. Aquí hi ha un projecte a fer un museu de la història de les ciències naturals i, per tant, diríem que mantindria aquest vincle amb el passat científic. Al costat trobaríem l'Umbracle, un altre edifici que es va posar a punt per a l'exposició universal que s'havia començat a construir abans. És obra de Josep Fontserel, el mateix que va dissenyar tot el parc, i un edifici bastant bonic i bastant agradable de passar-hi una estona. I ja sortint de l'Umbracle trobem una columna meteorològica també d'aquests primers anys de construcció del parc, de 1885, obra de Ricard i Giral, i ja arribaríem a el que és l'entrada del zoo. Està en ple funcionament. Després, ja donant una volta, ens trobaríem l'escultura del mamut i arribaríem i tancaríem la visita a la cascada monumental, on a dalt a la capçalera s'hi va situar el primer aquari públic de la ciutat. I amb això ja tenim una mica un panorama del que ens referíem quan parlem de parc científic, no?, de la ciutat. Però nosaltres havíem plantejat aquesta xerrada com una forma d'interrogació, i això és com per plantejar un dubte o un qüestionament, i la idea que podríem dividir en dos, bàsicament, que serien un més actual, no?, en veient pues, aquests edificis, alguns dels quals estan en funcionament, uns altres en funcionament però amb l'accés restringit al públic, no?, actualment, i que el futur doncs està una mica incert, i altres doncs que la seva activitat pues, estan, bueno, que no tenen, estan en desús o fins i tot oblidats, com l'aquari, no? I llavors doncs sorgeixen una sèrie de dubtes, no?, com doncs quina rellevància té, no?, el fet de tenir aquest passat al darrere, aquesta activitat que s'hi ha desenvolupat a l'hora de definir nous usos, no?, per exemple, per al Castell dels Tres Dragons, que s'han proposat o s'han sentit moltes idees, o bé l'hivernacle, que per exemple sembla que no ha trobat mai un ús massa permanent, i això suposo seran temes que podem tractar a la discussió. I després un altre tipus de dubtes o preguntes, no?, que sorgeixen arran de les preguntes que sorgeixen en la recerca, no?, que és, per exemple, no?, quan nosaltres parlem de primer parc científic estem establint com un lligam entre el present i cap al passat, no?, i és cert que hi és, no?, que ho veiem amb les institucions que hem vist, però també està plena aquesta història de discontinuïtats, no?, i llavors veure aquestes discontinuïtats molt sovint tenen a veure amb pràctiques que han perdut vigència, amb històries de fracassos o amb ideologies que queden amagades, i llavors doncs una mica la pregunta seria com incorporar això en aquesta història del primer parc o en els futurs usos del patrimoni científic. I bé, i ara ja sí, fem una visita al parc històric. El parc de la Ciutadella es va fundar el 1872, a partir de, bueno, quan el 1868 es decideix derrocar definitivament la Ciutadella, i per tant simbòlicament doncs passa de aquest espai passa de ser un símbol com de l'opressió borbònica a un espai públic obert a la ciutat, i
i més característic de les ciutats modernes. Això formava part d'un corrent de creació de parcs a les ciutats europees i d'Amèrica, no? En el qual doncs, la ciutat ha anat creixent, molt de població, les condicions de vida arran de la industrialització doncs, han empitjorat i la major part dels ciutadans no tenen un accés directe a la natura i la provisió de parcs doncs, sembla que és un remei, no? en aquesta situació, no? La idea és un moviment higiènic, no? I el lema del projecte de Fontsareu deia los jardines son a las ciudades lo que los pulmones al cuerpo humano, eh? I hi havia la creença generalitzada de que la provisió de parcs faria la gent més feliç i doncs millors ciutadans. I en aquest parc la natura o la vegetació era un element clau. En el projecte de Fontseré és bastant eclèctic i d'una banda conserva elements romàntics, no? Com que pensaven, no? Doncs que el fet de l'admiració o la immersió en aquesta natura doncs ja pel simple fet d'estar en contacte doncs ens regeneraria mentalment i l'esperit i físicament, no? Però també hi havia elements més racionals, no? D'aquesta natura per estudiar-la, l'objecte d'estudi, no? Com hi havia previst un gabinet de botànica, un gabinet de mineralogia, una casa de feres i també fins i tot un palau de la indústria que s'havia de beneficiar d'aquest coneixement de la natura inspirant-li nous dissenys, etc. El parc de Fontseré es va anar, el projecte de Fontseré es va anar implementant més o menys a poc a poc i el 1874 doncs, ja hi havia el llac, el fet mateix d'omplir llac d'aigua doncs ja va ser un esdeveniment. Anaven sortint les notícies de cada nova instal·lació en els diaris o en les revistes i veiem com que l'ideal era que fos un espai de totes les classes, no? Que hi trobessin un lloc, tot i que el model que prevaldria, no? Seria el burgès, no? L'ideal de comportament, eh? I era un lloc alternatiu a l'oci, no? d'altres llocs de la ciutat que serien més reprovables, no? Aquí podem veure un detall de la gruta de sota la cascada i ja a l'època de l'exposició doncs trobem l'aquari dalt de la cascada. I amb l'exposició el 1888 de Universal es reformula s'acceleren una sèrie d'aspectes que estaven previstos en el projecte, però una altra sèrie d'aspectes doncs canvien, no? I això ho veiem perquè desapareix el Palau de la Indústria que veiem de Fontseré i veiem que al costat del Museu Martorell apareixen una sèrie d'edificis, no? I en vermell tindríem les instal·lacions que estan en funcionament dedicades a la història natural i en taronja aquestes institucions que estan a prop del Museu Martorell que de moment no tenen una funció en ciències naturals, no? Però que la seva proximitat farà que sí que en tingui. Doncs tenim, un cop passada l'exposició universal, tenim el Museu Martorell, l'Aquari, i apareix una nova institució, que és el zoològic, que farà que ja es creï una junta tècnica per a gestionar aquestes instal·lacions científiques al parc.
Això és a finals de la darrera dècada del segle XIX. Aquesta junta tindrà, malgrat l'ambició del nom, tindrà un pressupost molt limitat i es dedicarà bàsicament a la zoologia i amb una concepció de natura que ja abandona el que és els elements romàntics que trobàvem abans, i serà una natura bàsicament utilitària i econòmicament explotable, i una figura clau serà Darder, Francesc Darder. Per contra, al canviar el segle, la situació política canvia aquí a Catalunya, i amb l'emergència del catalanisme polític que desbanca, diríem, els partits dinàstics, doncs això farà emergir els partits nacionalistes com la Lliga Regionalista, i impulsaran la creació d'una nova junta de signe diferent i que tindrà molt més portarà a terme en el parc un projecte molt més ambiciós i disposarà de majors recursos per a fer-ho, que s'incerta en el que dèiem en la sessió passada del catalanisme científics catòlics i catalanistes, no? I en aquest cas, doncs, ja ho veurem amb més detall, però diríem que aquesta natura, doncs, serà catalana, catòlica i també utilitària, i un personatge clau, doncs, serà Fonissa. I ara dono la paraula a l'Oliver. Bueno, molt bona tarda a tothom. Antes de hablar del zoomismo, tenemos que ponerlo un poco en el contexto de su tiempo, que pasa en el siglo XIX. Hay este movimiento de la aclimatación. La idea es de traer animales de otras zonas climáticas, de África, etcétera, etcétera, a Europa, aclimatizarlos y usarlos para la economía propia de un estado, de una sociedad, ¿vale? Y hablamos de llana, de carne, fuerza de tracción, etc. Y en este movimiento, el parque zoológico, que nace también en el siglo XIX, es, digamos, no es el único, pero es el lugar clave para aclimatizar los animales y también para hacer la investigación necesaria para esta aclimatación. Y según la historiografía, este movimiento florece a mediados del siglo XIX, sobre todo en Francia, pero también en Inglaterra y en otros países. Pero, otra vez según la historiografía, alrededor de 1870, este movimiento se hunde, ¿no? No tiene mucho éxito en sus intentos de aclimatizar. Estas economías no aprovechan o casi nada de estos esfuerzos, y muchas de las asociaciones y también de los zoológicos se disuelven, ¿no? Eso pasa también en Madrid, en este... Bueno, con corta vida, jardín zoológico de aclimatación. Y, bueno, no es el fin de este movimiento, pero es una crisis fundamental, ¿no? Y os cuento esta historia porque lo raro es que, digamos, en Barcelona este movimiento sigue, ¿no? Y empezamos con... la colección de animales de este banquero Luis Martí Codolar, que tiene la granja bella en Horta, en este tiempo todavía fuera de la ciudad, y este señor está criando estas especies, gallinaceas, lepóridos, ganado porcino y otro. Y a partir de, al inicio de los años 70 ya este Francesc Darder se une a esta granja bella y ayuda a Martí Codolar. Esas son las fotos. Bueno, el edificio, todo eso todavía está.
Y llegamos a, ya ha mencionado Frances Darder, creo que es como personaje bastante, bastante conocido. Creo que, bueno, se puede sumar su personalidad de manera más fácil como hombre animal, ¿no? Todo lo que hace, muchas cosas, es un naturalista polifacético, pero todo lo que hace tiene que ver con animales, bueno, muertos o vivos, pero siempre con animales. Y su idea principal es de, bueno, utilizar estos animales en una historia natural aplicada, ¿no? Para hacer algo para la economía. Y no voy a hablar sobre todas sus actividades, me concentro en los dos últimos. Ya en 77 escribe en uno de sus revistas, ¿no? Que, bueno, de fieras que para nada sirven ni ningún beneficio de portapueden, sí que de animales útiles que contribuyan al aumento y mejora de las especies que poseemos y cuyos medios de aclimatación sean desconocidos a la clase agrícola, ¿no? Eso es la idea de la zootécnica, de la aclimatación, de para que la agricultura puede aprovechar, introducir nuevas especies que rinden más. Y ahora volvemos al parque de la Ciutadella. Ya en el plan de Fontserré es previsto una casa de fieras, y es muy, bueno, es muy divertido de ver en los diarios que más y más animales llegan ya antes de la fundación del zoo al parque. Son regalos de diplomatas, de hombres de negocios, etcétera. Y hay por ejemplo un pavo real, un caimán, un cocodrilo. No es muy ordenado, están por todos lados en el parque. Y en 1886 Darder, para aumentar la atractividad del parque, dice: ah, necesitamos un zoo. Y como sabéis, este banquero Martí Cotolar vende su colección de animales a la ciudad de Barcelona, y es el núcleo del parque zoológico, que su nombre entero es Parque Zoológico de Aclimatación y Naturalización, ¿eh? Y que abre en septiembre de 1892. El nombre es el programa, ¿vale? Es la idea del parque de seguir con este programa de aclimatación, y es muy divertido de leer La Vanguardia en estos días, donde el propio Frances Darder escribe un montón de artículos, y es siempre la página una, ¿vale? Y imagínense hoy en día, en la página una de La Vanguardia, en la portada, salen todos estos animales, y la idea de, ah, tenemos que naturalizar estas gallinas, no sé, los camellos, otros pájaros, ciervos, etcétera, etcétera, ¿no? Es la portavoz de Darder es en estos años la Vanguardia, y es muy, muy prominente. Es un personaje muy, muy conocido en estas décadas en Barcelona, como por ejemplo se puede ver en las caricaturas de la Escuela de la Toracha. Es muy conocido, pero de parte de historia de la ciencia todavía no muy, muy estudiado. Lo interesante para nosotros ahora es de enlazar, digamos, esta idea de aclimatizar los animales con el contexto general del tiempo que ya ha mencionado Laura. Estamos en plena industrialización, la pobreza de los obreros, las tensiones sociales, el miedo de la burguesía en cuanto a una revolución que amenaza. Y eso es una cita de un informe de esta junta técnica que mencionó Laura, y en lo cual se habla de la aclimatación. ¿Y cuál es la idea? ¿Cuál es la meta? Y se dice, bueno, el problema es que la casa del obrero encierre fuerte cantidad de alimento procurado o sostenido con gran economía, ¿no? Es casi una idea de que el obrero se hace autarca, ¿no?
la aclimatación de animales domésticos cuyo sostenimiento sea económico y fácil ayudaría a resolver una de las cuestiones en que se fija con preferencia la sociedad contemporánea. Bueno, esta cuestión es la cuestión social, claro, y la solución para la cuestión social, para aliviar las tensiones sociales, es, por lo mínimo en la visión de la Junta Técnica y de DADER, la aclimatación, que los obreros podrían criar sus propios animales y así se pueden alimentar y, bueno, dejar la revolución, digamos, ¿no? El zoo, que también parece raro hoy en día, subasta cada mes animales, huevos, fecundados. Se puede comprar todo tipo de animales y productos de animales. Parece que es parte de este programa de aclimatación, es decir, de llevar los productos a los clientes, a los obreros, a los ciudadanos, pero bueno, digamos, el otro lado de la moneda es que el zoo está en una crisis permanente, no tiene dinero para nada, y por eso es quizás la razón de verdad, tiene que vender sus productos, y eso es durante décadas que hay mercados de con huevos, con incubación artificial, etcétera, etcétera, ¿no? Y siempre, galinas. Y ya llegamos a la segunda junta. Doncs, com hem avançat abans, el canvi de segle, a partir de 1901, bàsicament, els partits nacionalistes catalans faran fora els partits dinàstics, i això farà que el 1905 la Lliga Regionalista, de perfil conservador, pujarà al poder i tindrà, crearà, això determinarà que es creï el 1906 la Junta de Ciències Naturals, la Junta Autònoma de Ciències Naturals. Aquesta junta, a diferència de l'anterior, com hem dit, tindrà molt més poder i recursos, no?, per gestionar un programa de ciències naturals a la ciutat. Com ja va exposar el Ferran Aragón a la primera sessió, el perfil d'aquesta junta és de científics catòlics i catalanistes, que aquí podem veure tres dels seus personatges claus, com són Artur Bofill, el director del Museu Martorell, que bueno, no era membre pròpiament de la junta, però era el secretari, després al mig hi ha el Jaume Almera, que era el catedràtic de paleontologia del Seminari Conciliar de Barcelona, i al costat un deixeble seu, que és Norbert Font i Seguer, que de fet serà l'ànima d'aquesta junta. Doncs aquest pensament majoritari o predominant en la Junta de Ciències Naturals el podem veure resumit en aquestes textos de Font i Seguer, on es relaciona clarament el que és el nacionalisme amb l'Església, i com podem veure en aquest text que escriu sobre l'excursionisme, diu que l'excursionista trobarà una doble satisfacció perquè a l'estudiar la natura en totes les seves vessants descobreix d'una banda les grans línies de la creació i de l'altra té com a conseqüència el desvetllament complet de la nostra nacionalitat. I lligant-ho això ja amb la ciència, doncs veiem aquí una altra publicació que va sortir el 1909, on intenten conciliar religió i ciència i geologia, en aquest cas, no? I diu que no es tracta tant de demostrar que els nostres llibres sagrats no contenen res que estigui en oposició amb la ciència de veritat, sinó que cal anar més enllà i demostrar, valent-se amb les mateixes armes dels contraris, com la ciència confirma plenament els fets
mencionats a les Sagrades Escriptures. Llavors, aquest pensament evidentment tindrà una impressió en el programa de ciències naturals que desenvoluparan el parc. I nosaltres començarem amb la primera iniciativa que posen en marxa, que és la construcció d'un projecte de reconstrucció dels grans mamífers fòssils amb escultures al parc, de les quals doncs, només se'n va construir una, que és la que tenim actualment, que és el mamut de la Ciutadella. El mamut és català, no és català perquè s'han trobat restes a Catalunya. Jaume Almera, de fet, el 1883 ja va fer va trobar la primera resta d'un mamut a Catalunya, i arran des de llavors se'n van anar trobant diferents. Aquest concretament es va trobar el 1907 a Terrassa, justament quan ja s'estaven fent els treballs de construcció de l'escultura. Però diríem que doncs, pretenien adaptar un projecte que el veiem aquí, que és el de les escultures de dinosaures de Sydenham, que havíem vist Jaume Almera i Artur Bofill en un congrés a Londres l'any 1888, adaptar-lo en clau identitària al context català, que és amb les espècies que s'havien trobat aquí. El projecte es fa a través de l'escultor Miquel Dalmau, en fa un model a escala reduïda del mamut amb fusta, i després serà construït en ciment armat, que és una tècnica innovadora en aquell moment. S'havia ja introduït a Catalunya a l'última dècada del segle XIX, i ara ja es començava a utilitzar en grans obres, no, de canalitzacions, però a la ciutat encara no s'utilitzava. Per tant, construir el mamut amb aquest material era una manera de mostrar el potencial d'aquesta nova tècnica a la ciutat, i alhora doncs, contrastar, no, d'una banda, aquestes noves tecnologies per ressuscitar un animal d'un passat remot. El construeix l'empresa de Claudi Duran, que Claudi Duran és Duran i Ventosa, germà de Lluís Duran i Ventosa, que és un regidor de la Lliga Regionalista, que també forma part de la Junta de Ciències Naturals. I com dèiem, doncs, ressusciten un animal d'un passat remot que té una desaparició clara, que és el diluvi universal. Aquest fet no passava desapercebut a la societat, no hi ha vinyetes com aquesta, doncs es qüestiona, no, el fet de dir-li antidiluvià, que s'associa doncs en aquesta junta, no, que era conservadora i que se li veia el perfil. I aquesta seria doncs la primera iniciativa que portarien a terme. Després, paral·lelament, en la qual s'està portant a terme el mamut, també comencen un altre nou projecte, que és el de la col·lecció de blocs petrogràfics, que el que pretén és fer un catàleg comprensiu de la geologia catalana, que tindrà finalitats o que perseguirà un objectiu doble, no? D'una banda patriòtic i alhora útil, perquè és amb els recursos naturals, no, amb els quals podrà en regenerar-se el país, no? I bé, i en un any, el febrer de 1907, comencen han rebut un donatiu d'uns blocs basàltics d'Amer, i a partir de llavors engeguen tota una campanya per recollir blocs de les diferents canteres, explotacions mineres i altres formacions geològiques, per formar aquest catàleg
I formaran part doncs, dels donants que veiem a la sessió anterior. Hi haurà personatges il·lustres de la ciutat, com Eusebi Güell, el marquès de Marianao i Pere Falqués i d'altres, també de companyies com la Societat de Obres i Construcciones i la de Ferrocarrils, és a dir, doncs, representants d'una elit burgesa. I, bueno, i aquí veiem els, com es va anar omplint l'exterior del Museu Martorell de blocs. Fins en un any en van tenir més de 100 i crec que van arribar fins a 130 blocs de pedra. Sí que, bueno, aquests blocs s'acompanyaven, anaven polits, no sé si es veia, si es veu gaire bé, però hi ha una cara que està polida, l'altra està deixada com es troba la natura, no? I una mica seria aquest doble objectiu, no? De, per una banda, donar a conèixer la riquesa que té Catalunya, no? I riquesa geològica, i per l'altra mostrar les potencialitats a l'hora d'explotar aquesta natura. I hi ha una tercera iniciativa que es posa en marxa una mica més tard, que és el que diríem l'exposició de piscicultura, que l'objectiu, bueno, el programa de piscicultura, que diríem que l'objectiu és repoblar de peixos els rius i llacs de Catalunya. El que es vol és augmentar la riquesa i la varietat d'espècies en els rius, i es fa això a partir de la creació l'any 1909 d'un laboratori ictiogènic dins del zoo, on es crien peixos i s'incuben, i llavors i es fa la inseminació artificial, i llavors es distribueixen aquests peixos a diferents localitats que tinguin a prop un riu o un llac, no?, del qual sigui susceptible de poder repoblar. Això anirà acompanyat, bueno, l'alliberament d'aquests peixos en els rius, doncs es farà amb tota una sèrie de festivitats, no?, que s'anomenen la Festa del Peix, i que comencen l'any 1910 a Banyoles i després s'anirà succeint a diferents localitats. El 1912 arribarà aquestes festes del peix, doncs, organitzaven el llançament de peixos al riu, però alhora feien l'himne, cantaven un himne del peix, celebraven un concurs de pesca, organitzaven una exposició regional de piscicultura, i l'any 1912 arriba la gran exposició de piscicultura a Barcelona, on part dels objectes exposats seran peixos pescats en els rius després d'haver repoblat, per mostrar els resultats d'aquesta iniciativa. Aquí podem veure la Festa del Peix a Banyoles, a Manresa, tenia bastant, doncs, sembla que tenia bastant de seguiment, no, popular. A Manresa, Torell, després de la de Barcelona es van continuar fent festes del peix, i més o menys sembla que s'atura la cosa el 1916. Aquí podem veure l'exposició a Barcelona, que ocupa el Castell dels Tres Dragons, la primera planta, si no m'equivoco, i els exteriors, i serà la primera vegada que s'utilitza aquest edifici per a usos de ciències naturals, i això serà un precedent, no?, perquè després el 1917 doncs se'l reclami com a seu del Museu de Catalunya. Aquí podem veure, doncs, això, aquestes activitats paral·leles que es feien, una conferència de Darder sobre piscicultura, després aquí veiem els aquaris que hi havia a l'exterior, més aquaris.
Aquí es poden veure el que, perquè una part seria de l'exposició de piscicultura, de tot el que servia per criar i cultivar aquests peixos, i l'altra seria tot el que tenia més a veure, tot i que era molt heterogeni, no, amb la pesca, no? I però tot al voltant de la pesca. Però fins i tot s'exposaven perles, després aquí filtres d'aigua, hi havia bibliografia, indumentària per al pescador, etc. I fins i tot doncs un peix, diríem peix, molt especial que es va trobar a Sant Feliu a l'octubre de 1912. Va enrocar una balena i bueno, va tenir bastant de ressò això a la premsa, i al cap d'un mes se'n va anar la balena al Paral·lel de Barcelona, i va estar exposat en un local del Paral·lel, i era just en el moment en què s'inaugurava l'exposició de piscicultura, i això no va passar desapercebut tampoc a la premsa, no? En aquesta vinyeta es fa una broma, no, dient que la balena se'n va cap a l'exposició de piscicultura, i efectivament doncs va arribar al març, va arribar la balena aquí davant del castell dels Tres Dragons, i això doncs seria un exemple en el qual doncs la Junta el que pretenia una mica amb aquest tipus d'exposicions era instruir el públic, no? Però alhora doncs també recorria a elements espectaculars per atraure aquest públic, com és, hem dit, pues, que a la Festa del Peix també s'organitzaven tot de balls i d'activitats que no tenien res a veure amb el que seria el temàtica, i això exactament un peix tampoc no ho era, no? Però bueno, això té a veure amb els públics, i ara ja li dono la paraula a l'Oliver. Bueno, ahora hemos hecho un tour d'horizon del parc, y ahora nos preguntamos un poco qué éxito tenía el programa de las dos juntas, sobre todo de la segunda, en cuanto a divulgar la ciencia, y qué tipo de interacciones hubo entre, bueno, esta ciencia oficial y el público de Barcelona, ¿no? Y como sabéis, bueno, estudiar la divulgación de la ciencia en la historia siempre se choca con el problema, bueno, ¿cómo podemos saber que, bueno, si la gente ha acudido, si que la gente ha aprendido algo, si han, o qué ha pasado de verdad en estas iniciativas? Y porque normalmente en las fuentes, bueno, el hombre típico, el hombre de la calle no tiene una voz propia, ¿no? Y bueno, un método para evitar este atasco es de mirar, bueno, qué tipo de infracciones, de transgresiones hubo cuando los vintizantes, los públicos han vulnerado las normas, ¿no? De una exposición o lo que sea. Y se ha visto ya en otros parques en Europa, en otros zoológicos, que siempre, bueno, parece que hubo un público mal educado, ¿no? Y por eso hay que educar este público, disciplinarle para que se comporte bien. Como ya hemos visto en los ejemplos de la piscicultura, de la balena, casi en toda la historia de la divulgación científica encontramos esta dialéctica, esta tensión entre, bueno, instrucción, educación,
de un lado y al otro lado de la, del entretenimiento. Si tú quieres que la gente te escuche, tú tienes que atraerle, animarle, entretenerle, ¿no? Y eso vemos también en el parque. Miramos al zoológico. Hemos hablado de las transgresiones. Es una cita del diario de Barcelona justo después de la inauguración del zoo, ¿no? En septiembre de 1892, ¿no? Y en este artículo se cuenta que, bueno, la gente siempre da comida a los animales y sobre todo al animal emblemático del zoo, el elefante Abby. Y, bueno, un mal sujeto intentó de ahogarle un cigarro, pero encendido, ¿no? Pero, claro, el Abby es muy listo y moja a este visitante, ¿no? Y, bueno, es una anécdota muy interesante, ¿no? Porque hay una idea de justicia detrás, ¿no? Si tú haces eso como visitante, ¿no? Ya va el castigo, ¿no? De golpe, ¿no? Y por parte del animal mismo, ¿no? Me gusta mucho esta historia y la moral que hay detrás de esta historia. Y es claro que hay un programa de o una ideología de disciplinar la gente que visita al zoo. No podría resistir de enseñar esta foto, aunque es del zoo de Viena, pero veamos que es muy, muy, muy típico. La gente no podría resistir de dar comida a los animales, y sobre todo a los elefantes, ¿no? Y no ha cambiado tanto hoy en día. Lo que hemos encontrado, Laura y yo, es que hay una cosa un poco raro. Lo hemos llamado, bueno, una tensión entre, digamos, el visitante o el ciudadano ideal, ¿no? Que se interesa para la ciencia, etcétera, etcétera, y el visitante real, ¿no? que ameniza y destruye las cosas. Y en el caso del mamut, ¿no? se ha puesto una valla, ¿no? desde su inicio para proteger este pobre animal, ¿no? De los visitantes del parque, ¿no? Es decir, hay que mostrar el animal, pero protegerle al mismo tiempo, ¿no? Y he intentado de contrastar dos visiones del público en su tiempo, ¿no? A la izquierda, digamos, la visión oficial por parte de diarios conservadores como el Diario de Barcelona, La Vanguardia, ¿no? Que vigilan, digamos, ¿no? El visitante. Y tienen esta idea, bueno, es de un visitante ideal, ¿no? Que quiere educarse, mejorarse, aprender, ¿no? Por eso es la divulgación científica. Pero la realidad es otra, desafortunadamente, ¿no? El visitante real solo siempre busca entretenimiento o peor, ¿no? Y por eso hay que proteger el mamut. Pero lo interesante es que no es toda la historia, ¿no? Hay un otro lado que son que podemos ver en otros diarios que son más de la izquierda, más republicanos, ¿no? Donde la visión del público es completamente diferente, ¿no? Es un público activa, ¿no? Va al zoo para aprender, seguro, pero también reclama sus derechos, ¿no? Si algo no le gusta al público, puede reclamar, puede quejarse, etcétera, etcétera, ¿no? Es más que en esta imagen el público, ¿no? Manda, el público reclama, el público pide que se gestiona mejor el zoo, por ejemplo, ¿no? Es al revés, ¿no? Y es decir, bueno, en este debate sobre el público vemos
claramente debates más generales de la política actual, ¿no? Hacia 1900 y hay que, bueno, mencionar que un año antes de abrir el zoo se introdujo el sufragio universal en las elecciones, ¿no? En España. Ya estamos acabando. Laura y yo intentamos de identificar, bueno, las agendas, ¿no? y las ideologías de estas juntas y de su programa de divulgar la ciencia. Hemos visto que, bueno, empieza con, bueno, un programa un poco ecléctico, ¿no? Todavía metido un poco en el romanticismo, pero ya con Fonsaret tenemos esta idea del que la naturaleza tiene que ser útil, ¿no? Hay que aprovechar de los recursos de la naturaleza y aún más hay que mejorar, ¿no? La naturaleza, y bueno, el ejemplo más claro es lo de la aclimatación, ¿no? Vemos este cambio con la segunda junta, que tienen una visión diferente. Hay un programa político detrás que es de un lado catalanista, ¿no? Hay que construir una naturaleza catalana, ¿no? Con el mamut catalán, etcétera, con las piedras de la colección petrográfica, pero al mismo tiempo es también una ciencia conciliador que no ve incompatibilidades entre ciencia y religión, ¿no? Eso es, ya nos ha hablado Farhan Aragón en la sesión anterior. Pero, y eso es lo interesante, con la segunda junta la idea de la utilidad de la naturaleza no desaparece, ¿no? Al contrario, ¿no? Todas estas iniciativas, por ejemplo, lo de la colección petrográfica, pero aún más la exhibición de piscicultura y la fiesta del pez, que son ideas, iniciativas de la segunda junta, son también utilitaristas, ¿no? Es decir, tenemos una mezcla de ideologías, ¿no? Del utilitarismo, pero también del nacionalismo y de la religión católica, ¿no? Parece muy muy raro, quizás, pero creo que no hubo problemas. Por ejemplo, no hubo problemas entre Francesc d'Adher y Nobre Fontisagué, ¿no? Tienen ideologías diferentes, pero son compatibles, ¿no? Y trabajan junto en este programa de divulgación en el parque, ¿no? Y lo que une son utilizar, reformar, mejorar la naturaleza para modernizar el país, ¿no? Y para avanzar con la sociedad. Lo que intentamos de demostrar aquí es que, bueno, una divulgación de ciencia, sea con cualquier programa, siempre tiene uno o aún más ideologías por detrás, ¿no? No es inocente. Siempre hay unas metas políticas por detrás, y eso puede os parece quizás demasiado obvio, pero creo que hay que recordar estas lecciones de nuestro ejemplo del parque cuando hablamos del parque de hoy, ¿no? Y qué va a pasar con el parque de la ciudadanía en el siglo 21, ¿no? ¿Cuáles son los ideologías que son detrás de las sugerencias que salen en los periódicos casi cada día? Y creo en ese sentido Historia de la Ciencia o la historia en general puede ayudarnos un poco para deconstruir y para mirar por detrás estos programas para identificar la,
la ideología. Y creo que este ejemplo del parque nos muestra también que, bueno, el público nunca es algo es algo pasivo, ¿no? La visión de las juntas del público es bastante top down, ¿no? Que es, bueno, es ignorante, hay que educar al público, y tiene ideas muy claras, ¿no? Que debe que hacer, que debe que crear el público. Pero estamos estudiando estas iniciativas de las juntas, es claro que tienen un papel muy activo en sentidos muy diferentes, ¿no? Ya en la charla de Farhan hemos visto que en el Marco Rey los donantes de objetos de historia natural son clave, y también hemos visto que visitantes del zoo, etcétera, etcétera, o compradores de productos del zoo tienen un papel activo. Daver mismo, ¿no? Dice, bueno, necesitamos la iniciativa de la gente de la calle, de los operadores, para que hacen esta historia natural aplicada casi en casa, ¿no? La cría de estos pequeños animales. Y por ejemplo, sin el apoyo de los municipales, pero también de los pescadores y de la gente de Bañolas de Torrelló, de Manresa, etcétera, las fiestas del pez no pueden funcionar, ¿no? Y son esta gente que captan los peces, ¿no? Los peces grandes y exóticos, y llevan estos peces a la exhibición de piscicultura en el parque, ¿no? Para mostrar la idea de la aclimatación y de la repoblación de los lagos y ríos catalanes funciona, ¿no? Porque hemos captado este pez, ¿no? Que pesa 2 kilos o algo, ¿no? Es decir, bueno, todos estos ejemplos que es una relación muy, muy dialéctica entre los que proponen, las juntas, Tader, Fontisagué, y los públicos muy diversos que interactúan con todos estas iniciativas, y eso todavía no ha cambiado tampoco en el siglo XXI. Eso hay que reflejar muy bien, creo, el papel del público cuando se piensa cómo remodelar el parque de la Ciudadela y su patrimonio. Muchísimas gracias. Moltes gràcies, Oliver i Laura. Obrim el torn de preguntes. Igual ens farà falta un micro. John, a ver si te puedo conseguir el micro. Gracias por vuestra interesante presentación. Yo tenía una pregunta de información adicional en relación a algo que no me ha quedado claro, y son las colecciones petrográficas. Realmente, aparentemente ahí eran solo de basalto o son de otro tipo de minerales, y por otra parte, ¿qué función exactamente tienen? O sea, o qué tipo de, si son otros materiales también, ¿qué tipo de materiales exhiben, por qué razones los exhiben, con qué finalidad, ¿no? No. Sí que hi havia varis materials, hi havia basalts, però també hi havia calç, hi havia salts, hi havia roques volcàniques, una mica la varietat, el que volen és representar la diversitat geològica del país, però sobretot ho obtenen d'explotacions, de llocs, de canteres, d'explotacions mineres, on poden obtenir fàcilment aquests materials. I l'objectiu que ells deien era
donar a conèixer la riquesa geològica i també els usos industrials d'aquests materials. Guix també. Una de les cares estava treballada i llavors hi havia una placa on posaven el material, posaven la procedència i el donant. Que amb això també hi ha històries, perquè clar, hi ha alguna família que es queixa perquè ells han donat una pedra i posa figura un altre donant. Hola, bona nit. Tornant a la col·lecció petrogràfica, hi havia molts exemplars i ara en queden poquíssims. Què va passar? Van ser destruïts? S'han perdut? Es van destruir el 1929, em sembla, amb Primo de Rivera, que va voler eliminar qualsevol rastre d'aquesta identitat. I dels que hi ha ara exposats, em sembla que en queden molt poquets que siguin de l'època. Originals. Originals. Hi ha alguns que són de 1990 i tal, però de l'època em sembla que n'hi ha molt poquets. Moltes gràcies. Joaquim Maria. Sí, un parell de coses. Primer, un aclariment en el tema aquest dels blocs petrogràfics. Efectivament van ser destruïts a l'època de la dictadura de Primo de Rivera, però és que a més van ser trinxats i van ser aprofitats els materials per la construcció del nou aquari que va durar fins als anys 60, aquari terrari. Jo encara l'havia visitat de menut, vull dir, però va servir per això, que per cert va ser un aquari que era un desastre perquè sempre hi havia goteres, fuites, era una calamitat terrible. Bé, però això és secundari. No, el que volia comentar és que jo crec que us heu fixat massa en el personal, en la segona junta, us heu fixat massa en el personal, diguem-ne, científic, que venia del món catòlic confessional. Tingueu present que també hi havia, també era membre d'aquesta segona junta, l'Odon de Buen. Tingueu present també que el Foni Seguer havia sigut premi extraordinari de llicenciatura donat per l'Odon de Buen i que de fet hi ha un, a veure, a més hi ha uns talls en aquesta junta. Vull dir que fins a l'any 10 és una cosa, 10-11, que és quan mor Foni Seguer, quan Odon de Buen se'n va a Madrid, etc. I es arriben al poder municipal gairebé en solitari els republicans. Fins al 1910 estan parells republicans i regionalistes, no nacionalistes, no confongueu, perquè realment eren regionalistes aquells senyors, eren monàrquics del rei Alfons XIII. I després hi ha aquest període republicà, que és un període bastant gris, vull dir, entre el 1914 i el 1916-17, i a partir de 1917 és tota una altra cosa, perquè és quan arriba en Josep Maluquer com a secretari del general i fa la gran transformació que ha arribat pràcticament fins avui, bueno, fins fa uns anys. Fixeu-vos també que precisament coincideix amb aquesta arribada del Maluquer i el nou equip amb la desaparició de la Festa del Peix, que no cal dir que és molt discutible la base científica d'aquesta introducció de peixos, vull dir, perquè en realitat en molts casos va ser destructiva de la fauna autòctona, no sempre, perquè en alguns repoblaments eren en rius tan malmesos per les indústries que no venia d'aquí, suposant que sobrevisquessin els que hi afegien. Bé, només eren aquests comentaris els que volia introduir, però sobretot aquest de que la segona junta sobretot té una història molt més rica i molt més complexa del que heu reflectit aquí.
Bueno, nosaltres sobretot hem estudiat de moment aquest primer període de la Junta que va dels anys de creació de les primeres iniciatives, no, que va de 1906 a 1910 més o menys, i no hem entrat tant en detall amb el que passarà posteriorment, però bueno, ja sabem que el que presentàvem era un pensament predominant en aquesta Junta de Ciències Naturals. Evidentment hi havia personatges que igual no compartien aquesta ideologia, però era representatiu de la Junta. Hola, bona tarda. A mi el que no m'ha quedat massa clar és la diferenciació dels àmbits de cara al públic que hi havia visitant, perquè no sé si era com ara, que hi ha una part que és la part del zoològic d'animals i l'altra que és un parc, diguem-ne, lúdic, en el que pots anar a la part de la cascada, pots passejar sense tenir que fer una quota de pagament, i després, diguéssim, si era tot un global o ja hi havia aquestes dues parts diferenciades, i m'ha cridat l'atenció una mica aquest aquari que hi havia dalt de la cascada, que no devia ser de grans dimensions, que devia ser quasi domèstic, no? Perquè no hi veig més espai. Pregunto perquè no ho sé. Si tengo permiso, quiero comentar también los comentarios de Josep María. Sí, la junta era, digamos, bueno, más variada que lo hemos pintado, pero la mayoría de sus miembros eran católicos y conservadores. Sí, es verdad que hubo Odón de Buen, un republicano, darwinista, etcétera, etcétera, pero como ya hemos dicho en la sesión de Farán, él, por ejemplo, Odón de Buen nunca ha dado nada al Museo Mazorrey, ¿no? Es decir, él en ese sentido bueno, mantuvo su distancia, ¿no? A lo que pasó en el parque. Creo por esto es justificado de presentar las juntas como lo hemos hecho. Sí, y sí, bueno, ya hemos hablado muchas veces sobre la fiesta del pez y sus, bueno, y hay biólogos hoy en día que todavía estudian los efectos de la introducción de estas especies exóticos que eran destructivas, pero y hoy creo la biomasa del lago de Bañuelos es 98-99% de especies exóticas, ¿no? Y intentan de aliviar esto, pero bueno, en esto no, obviamente no se había pensado en 1910. Pero lo interesante para nosotros es que la prensa diaria, la junta, los ayuntamientos, etcétera, intentaban de pintar la fiesta del pez como un éxito enorme, ¿no? Por eso hay todos una serie de artículos y colecciones de artículos que, como he dicho antes, con pescadores o gente de la calle que han captado esta pez después de 2 años, después de su introducción, mostrando que funciona, ¿no? Que esta iniciativa para repoblar el lago de Bañoles y los ríos catalanes realmente ayuda a la piscicultura y a la economía catalana. Es la retórica del tiempo. Y ahora vamos a la pregunta sobre los públicos. No creo que hace mucha diferencia si hablamos de la parte zoológica, de la parte más lúdica del parque, porque hubo también, bueno, el mamut y el acuario en las otras partes del parque. Bueno, hubo la misma idea, ¿no? Educar y también, bueno, entretener o divertir, ¿no? al público. Pero creo que quería decir si hay separación, ¿no? Sí, pero yo... Al principio no había, ¿no? Como... Ah, sí, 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 sí. Bueno, las... No, no, no.
No hubo vallas o algo entre sí. la parte zoológica. Segur que sí. Des del primer dia es va cobrar entrada per entrar al zoo, seguríssim. Segur. Cobrar entrada? No hubo, no han cobrado entrada hasta los años 20. Des del primer moment que es va inaugurar es va cobrar entrada perquè van posar una doble tanca i l'excusa de l'Ajuntament, això es pot llegir als diaris, era primer, o sigui, la gent va protestar perquè hi havia una doble tanca. I l'excusa de l'Ajuntament va ser com un marge de seguretat pels animals, que no s'escapessin. I això es va ridiculitzar en molts diaris perquè la intenció va ser cobrar entrada des del primer dia. Jo tinc entès això. No els vull contradir. Bueno, però... tenemos que cambiar las fuentes, sí, porque según nuestras fuentes, y se dicen muchas fuentes que no han comprado entrada hasta los años 20, y eso es bueno, una de las razones por qué eso estaba en una crisis permanente, porque no compraba entrada, ¿no? Y bueno, según sé yo, no hubo mucha, digamos, era más muy fácil de llegar del parque al zoo y al revés. Y el zoo en su tiempo era muchísimo más pequeño que hoy en día. Muchísimo, solo una línea al lado del zoo, muchísimo más pequeño que hoy, ¿no? I respecte a l'aquari, no el tenim del tot estudiat, però sabem que ocupava la part de dalt i després les zones de com dos pisos ocuparia i que hi havia com set compartiments on exhibien peixos però també reptils i amfibis, però i que va tenir un ús, bueno, jo no sé si tu, Josep Maria, saps alguna cosa més, però va tenir un ús més o menys continuat fins al 1929, però sempre s'anaven fent com reinauguracions i sempre tenien problemes, no, de les filtracions de, bueno, de les algues i tal. Llavors no sé si en alguns períodes igual això estava tancat al públic, però encara ho hem d'estudiar millor. Havia estat tancat, però el 1908 està, però el 1908 el reinauguren. Llavors no sabem exactament si és que ha estat tancat o ha estat en funcionament o van fent noves instal·lacions. Bueno, molt breument, ja que estàveu parlant d'això, la història de l'aquari continua després, se torna a tancar i reinaugurar. Una de les vegades que se reinaugura ja el dirigís Ignasi de Sagarra, el germà de Josep Maria de Sagarra. Josep Maria de Sagarra escriu un article preciós en El Mirador sobre la reinauguració, comparant-lo amb un cabaret del Paral·lel, no? I les vitrines de l'aquari. En l'aquari de la Cascada hi ha més espai del que sembla. El que passa és que, clar, ara hi ha molt espai tancat, però hi ha més espai del que es pot pensar. Jo, de tota manera, de la Ciutadella i del món científic en el parc de la Ciutadella, i al final una espècie de, o jo almenys he volgut entendre, una espècie de conclusió provisional de la vostra recerca, perquè imagina que és una recerca en marxa, de que el parc, en bona manera, malgrat el que els planificadors decideixen o implementen, el parc l'acaben fent els públics també, o almenys en certa manera, d'una manera dialèctica, els públics del parc
tenen una veu i una participació molt activa en allò que al final és el parc. I per tant m'agradaria que fer-ho d'alguna manera explícita, no sé, com veieu aquesta possibilitat en aquests moments. En aquests moments on els planificadors, pues, entre les ocurrències i les banalitats d'uns o la bona gestió i el compromís d'uns altres estan tractant de posar sobre la taula determinades alternatives i com al cap i a la fi se podria articular també des dels públics del parc una participació en aquest debat i com ho veieu vosaltres com a historiadors i com a part d'aquests públics, no sou part dels proveïdors d'ocurrències sinó més aviat dels suscitadors de debat, no? Com veieu en aquests moments aquesta qüestió i com se podria articular una manera no tan sols del discurs del historiador professional sinó dels usos que els públics del parc poden fer també de la història que s'està fent en aquests moments del parc. Bueno, jo a veure, és una pregunta complicada. El que penso és que d'una banda, com a partir del que jo sé una mica dels projectes que he sentit que hi han en marxa o que hi havien en marxa, no? Per exemple, el fet de tenir tot un passat històric, no? Dedicat a les ciències, pues això hauria de tenir un pes, no? Com hi havia en aquest projecte, que hi havia les seus històriques que es mantenien dins del projecte, no? I que formaven part d'aquest museu. Llavors, el fet de, jo penso, que el fet de tancar aquests edificis al públic igual ha debilitat una mica la seva, bueno, ha fet perillar una mica, no? aquest fet que algú, doncs, que es puguin pensar altres usos, no? Si estan tancats al públic, doncs potser el podem utilitzar per una altra funció, no? D'una banda, doncs, penso que la pròpia gent que treballa en el museu és un públic, no? Que també se li hauria de demanar, doncs, que en pensen. No sé si això ja s'ha fet un procés o no s'ha fet un procés, dient, pues, que igual ells volen canviar d'edifici perquè consideren que les col·leccions, pues, estarien millor en un altre lloc, però també la gent de l'entorn, les associacions veïnals, no? que estan a la vora, penso que també tindrien algo a dir en un projecte de futurs usos del parc. I bueno, i com a historiadora, doncs penso que realment el fet de que hi hagi una activitat que s'ha desenvolupat allà durant un temps, doncs això ha de tenir algun pes per a definir el que s'hi faci allà. Bueno, creo que estamos todos de acuerdo que esta visión del público como ignorante y hay que educarlo y todo eso es algo del pasado, ¿no? Eso no queremos seguir en el siglo XXI. Creo que, bueno, una de las lecciones de la historia puede ser que ahora mismo hay que implicar a todos, ¿no? Que están de una manera u otra liados con el parque, ¿no? Empezando con las asociaciones de los vecinos, de los barrios adyacentes, ¿no? La gente que todavía trabaja en el Martorell y en Tres Dragons, que son muy, obviamente muy, muy afectada, que todos esos planes de trasladar todo al Museo Blau, y también hay una universidad al lado del parque, la
La Pompeu Fabra cree que ahí hay que implicar toda esta gente en la discusión sobre, sobre el futuro. ¿Y a cuál puede servir la, la historia de la ciencia en todo eso? Bueno, para mí es bueno, a mí no gustan propuestas que se han hecho ahora por parte de los de unos políticos comunales que niegan esta herencia del parque, ¿no? Cuanto la idea de convertir el castillo de Retregón en una casa de cuentos es perdona, para mí es absurdo, ¿no? Y no se puede seguir con una idea así. Hay que recordar, hay que mantener este patrimonio, ¿no? Y al mismo tiempo, bueno, tiene que hacer algo claro con medios modernos, tiene que explicar todo eso con los medios y que tenemos al alcance. Y bueno, no tengo que explicar al Pepe Pardo qué planes hay para, por ejemplo, remodelar el Museo Martorell para un tipo de museo de historia de ciencia. Pero creo que bueno, la historia del parque y la historia de la ciencia del parque tiene que mantenerse, porque si no, no hemos perdido el partido, ¿no? Sí, hay dos incisos que me gustaría. Por un lado, el tema de la universidad. Es decir, el tema de la universidad, un poco, José María ya lo ha dicho. Lo que yo, las pocas cosas que sé, es que el sucesor de Don De Buen, que es Fuset, formaba parte de la Junta como miembro de institución, ¿no? Sí. Pero realmente no he encontrado nada que o sea, simplemente su nombramiento y su destitución y nada más. Es decir, un poco la sensación que tengo yo es que, y me parecería también un elemento en esta primera parte de la Ciutadella, es que realmente la universidad no jugó ningún papel. Es decir, la Universidad de Barcelona, que desde el punto de vista científico no acaba de ser la cuna de la ciencia, estaba aparte o simplemente pues, iba a las reuniones, pero nada más. Esto no lo habéis tocado y sí que creo que me parece que es un elemento de esta primera parte. Y luego hay otro tema que a mí me rechina las tripas, que es el tema de Dardé como el tema, un poco a veces, parque científico. Hombre, yo para mí, Dardé esencialmente es un mercantilista que lo que hace básicamente es vender animales, etcétera. Pero a esto llamarle ciencia me parece muy fuerte. Es decir, es un personaje muy interesante, polifacético, muy activo, en parte de divulgación, etcétera. Pero a esto llamarle parque científico, pues aunque sea prototipo, a mí no me convence particularmente. Yo respondo a la Junta. Bueno, la Junta estava formada, que això no ho hem explicat, estava formada per la meitat de representants que eren de l'Ajuntament, la meitat eren representants de les institucions científiques. Hi havia institucions com a la Universitat, la Reial Acadèmia, l'Institut de Sant Agrícola de Sant Isidre, el Centre Excursionista de Catalunya, la Institució Catalana, i d'aquí s'escollien, sembla que hi havia dues representants d'aquestes institucions escollien un vocal, no? Un incís, Laura. Els que venien de universitat i de l'Institut Provincial venien, eren escollits per càrrec. Per càrrec, sí. Catedràtic d'Història Natural tenia que estar-hi per càrrec. Això mateix. I llavors, normalment, els més actius eren els que venien que estaven representats en diverses institucions, com el Font i Seguer, no? Formava part de la Institució Catalana d'Història Natural, del Centre Excursionista, i sí, tenien un paper més actiu en la Junta que no pas
el representant de la universitat i de la Reial Acadèmia. Un incís. La nostra tesi, que no sé si en Joaquim Maria acaba de compartir o no, explicaria en part el motiu de per què d'aquesta exclusió de la Universitat de Barcelona de tota aquesta activitat de la Junta i d'aquest desenvolupament científic en el parc. La nostra teoria és que hi ha una xarxa de científics amb un tall ideològic molt clarament definit, i és aquest catalanisme i catolicisme en el qual estem insistint, i donat que els càrrecs de la universitat no participen tant d'aquest ambient perquè venen per oposicions que es fan a nivell central a l'estat espanyol, molts cops venen imposats des de fora, diguem que no participen d'aquesta xarxa, i les institucions que són instrumentalitzades per aquesta xarxa, com podria ser la Junta, la Junta de 1906 i també la de 1916, tindria que acceptar aquests càrrecs de la universitat, tindria que acceptar la seva participació, però sempre com una cosa una mica imposada de manera forània. Aquesta és la teoria amb la que treballem. Amb el seu llibre sobre el catàleg d'ocells de Barcelona, de Catalunya, no utilitza les col·leccions de la Institució Catalana d'Història Natural. No ho sé, evidentment hi havia un enfrontament. Hi ha un enfrontament ideològic. És el que estem defenent. I de fet nosaltres estem estudiant al Museu Martorell com a centre mediàtic de difusió, no només d'idees científiques, sinó d'aquesta ideologia que considerem que era la ideologia predominant en les juntes que regien el museu. Muy brevemente, en cuanto al deber, sí, era un mercantilista, siempre pensaba en su propio negocio, es verdad, pero al mismo tiempo era un patriota, ¿no? Todas sus iniciativas también pensaba en cómo los animales y esa historia natural aplicada puede servir, bueno, a la ciudad, a la economía, para aliviar las tensiones sociales y todo eso. Eso se dice muchas veces en las fuentes. Tader no era un científico, quizás, pero eso no es mi pregunta, ¿no? Creo que es mucho más interesante de preguntarse, bueno, ¿cuál es la o dónde está la frontera entre un mero práctico y un científico? Porque él mismo en su cuando habla de su mismo siempre dice, no me interesan las teorías científicas, ¿no? El evolucionismo me fastidia y etcétera, etcétera. Pero eso es parte de la retórica, ¿no? Tenía su laboratorio ictiológico en el zoo, ¿no? Y necesitaba ciertas técnicas, ciertos instrumentos para la incubación, etcétera. Era muy orgulloso de sus invenciones, ¿no? En cuanto a la incubación, etcétera, etcétera. Entonces no me lo creo, ¿no? Que no tenía también un interés teórico, porque necesitaba, ¿no? Estas nuevas ideas, teorías, instrumentos para hacer lo que hacía, ¿no? Eso es lo interesante. ¿Dónde entraba la teoría en sus actividades diarias, ¿no? Pero eso es hay mucho por investigar. I a més tenia el suport de la Junta de Ciències Naturals, vull dir que si fos un loco o tal, igual no li deixaven fer. Tenia el suport de la Junta de Ciències que impulsaven totes les festes del peix, era la Junta de Ciències Naturals qui ho impulsava, no era el de Solet. Mm-hmm.
Sí, jo volia reprendre el tema, perdoneu que ara talli aquesta línia, doncs era dels usos del castell dels Tres Dragons, no? Jo volia recordar que el Parc de la Ciutadella és un dels 6 jardins declarats històrics, bé cultural d'interès nacional que hi ha a Catalunya, només n'hi ha 6, és l'únic que té la ciutat de Barcelona i de vegades ens oblidem de la importància que va tenir no només el parc, sinó la concepció del parc i del pla i del planejament que va tenir amb Fontseré quan va idear i va fer el projecte. Jo crec que hem apuntat, i això vull citar-ho per sumar, no? A més d'aquesta lectura científica que estem fent ara, però vull sumar, hi ha una lectura paisatgística i jardinera importantíssima, innovadora. Jo no estic d'acord amb un apunt que heu fet en una diapositiva que deia que és un parc eclèctic. És tan eclèctic com el naixement del modernisme, no? És el parc més gran que es va fer a Catalunya, va ser un parc gestionat des de l'inici amb voluntat pública, va ser el primer projecte públic que va treure l'Ajuntament de Barcelona. No oblidem que en el moment tot depenia dels governadors, però com a ajuntament tenia molt poca l'Ajuntament de Barcelona, la corporació municipal tenia molt poca mobilitat, un marge d'acció molt limitat, i aquest va ser el primer concurs públic que va gestionar l'Ajuntament de Barcelona, que va ser un concurs internacional que no es va presentar ningú i tot això, no? I que en segona convocatòria va guanyar. Però vull dir, una mica voldria recordar l'origen i sobretot aquestes altres lectures jardineres, perquè va ser una innovació jardinera i paisatgística en aquest país, per una banda, i això una mica em repeteixo, no? I que no és i que no va ser una composició eclèctica, va ser el naixement, la voluntat de crear una cosa nova que no existia, igual que ho va ser doncs la discussió i la importància que va tenir la discussió de si era pertinent un tipus d'edificació o un altre. Es dona com a data l'exposició universal del naixement, bueno, de l'inici del protomodernisme, no? Doncs en el parc va ser on es van ajuntar per primera vegada edificis de pedra, com el Martorell, o edificis de maó vist, que això era una cosa mai vista i molt innovadora, com el castell dels Tres Dragons, un edifici, el primer edifici de vidres que es va fer a la ciutat, l'hivernacle, un edifici de fusta amb estructures i amb encavallades barrejava metall i fusta, sense ús industrial, diguéssim. Clar, això va representar un avenç i una innovació a la ciutat extraordinària, no? I això és una mica el que jo voldria afegir, no només, bueno, sense ànims de restar, no, sinó de sumar, no? Que hi ha moltes més lectures, la pròpia definició del parc, que has llegit, no, el lema del projecte, doncs ja era aquesta idea que lligava amb les idees del pensament del moment, doncs les idees higienistes que existien en el moment, doncs lliga molt bé, la necessitat que tenia la ciutat, que pocs 4 dies abans havia enderrocat muralles, doncs hi ha el creixement, la creació d'un espai verd, i aquestes corrents higienistes que ara li diríem de benestar social, no? O no sé com diríem, doncs clar, hi ha moltes altres lectures que jo crec que això a lo millor sí que tindrien cabuda, doncs d'alguna manera, no sé si el Pepe Pardo això hi compta en el seu projecte, però que a lo millor això sí que tindria cabuda, doncs fer aprofitar l'espai del Castell dels Tres Dragons, que és un lloc privilegiat per poder explicar tot això, no? I a més incloure aquest valor que té, doncs, paisatgístic o així de la jardineria patrimonial, de la jardineria històrica, i aprofitar, perquè tenim un gran fons jardiner també a la ciutat que no han trobat l'espai ni el lloc, ni les persones, ni res per explicar-lo, no? Tenim uns jardins magnífics i el millor podria ser un lloc especialment idoni per poder explicar això. Crec que tampoc no se'n va tant de la ciència, no se'n va tant de les ciències naturals o de la natura, i crec que podria ser un espai de conjunció d'aquestes altres visions.
Bueno, efectivament es poden fer moltes lectures del parc i són totes benvingudes. Nosaltres hem fet aquesta més científica perquè és la que ens toca a la nostra recerca, però evidentment del parc i d'arquitectura i de jardins són benvingudes i tindrien cabuda. Bé, no volia afegir un comentari al plantejament aquest general que has exposat. Jo estic d'acord, o sigui, de fet hi ha una cronologia molt clara, i és que el 1901 és el primer l'entrada de la Lliga Regionalista a l'Ajuntament, que el 1907 és quan guanyen les eleccions a la Diputació Prat de la Riba, el 1906 això es devia estar coent. Per tant, està claríssim que hi ha una. Ara bé, sí que no hem d'oblidar que els representants de l'Ajuntament directe de la Junta eren sempre tres, eren en aquest començament tres de la Lliga, tres republicans. Fora els monàrquics, fora els partits tradicionals, el torn característic de la restauració. I el que hi ha, aquests canvis que hi ha a partir de l'any 10 i de l'any 17 reflecteixen en el fons els canvis d'equilibris polítics en el si de l'Ajuntament, no? De Barcelona. És molt clar, o sigui que sí, totalment d'acord. I per altra banda, la diferenciació aquesta entre la gent que venien del centre excursionista de la Institució Catalana d'Història Natural i de la universitat està claríssima, i fins al punt que quan es crea la Institució Catalana d'Història Natural, al cap d'un any o de mig any es crea la representació de la secció catalana de la Societat Espanyola d'Història Natural, que encara no era real, que eren republicans. El que passa és que és això, que els de la universitat, que gairebé tots eren gent que venien de la Institució Libre d'Ensenyança, que eren gent amb un tarannà republicà, lliure pensador, que era en principi contraposat als altres, però no tan contraposat que no poguessin col·laborar. Vull dir, aquí hi ha el mateix Font i Seguer, fins i tot que era capellà, té una bona relació amb el Josep Maluquer, que després serà el secretari general que transformarà la Junta, també hi té una bona relació, i a més es fa soci, és soci de totes dues. Hi ha una permeabilitat, diguem, entre uns col·lectius i uns altres, que jo crec que és molt interessant. Sempre hi ha, evidentment, els fonamentalistes d'una banda i de l'altra. Heu parlat molt, molt ràpidament de l'aspecte econòmic, de que el zoològic tenia dèficit econòmic, i aquí jo associaria una mica si la necessitat de fer una divulgació una mica espectacle perquè tingui clients, o perquè jo recordo de petit l'hivernacle, jo diria que l'havia visitat, però evidentment també recordo que va ser una d'aquelles visites de nen que dius no vaig sortir massa content, no? Però deia perquè tampoc ningú em va explicar res i vaig creuar com una mena de bosc ple de plantes i l'única diferència és que estava envidriat. Llavors, en aquest aspecte, a l'aspecte econòmic, tornant una mica a la meva pregunta, seria això, si aquest aspecte també va incidir en el fet d'aquest declive en els usos. El hivernacle, heu esmentat que va com desaparèixer, no? L'hivernacle, jo a l'inici he dit que jo sempre l'he vist en estat tancat, i però no sé de hi va haver, o sigui, hi va haver una època que sí, o sigui, en el 88 es construeix i després estarà aquí, intentaran donar-li alguns usos, i després el 1917
quan es crea el Museu de Catalunya de Ciències Naturals, llavors està en funcionament, i estan en funcionament totes les instal·lacions, diríem, totes les que hem vist a l'inici. Després, ara no sé quan, fins quan té ús en el, i es talla l'actualitat, potser el PP ho sap, no... Sí, sí, ha tingut, em sembla que va ser als anys 90 o així, era una escola d'ecologia, pot ser? Una aula d'ecologia? És veritat. Després també, i em sembla que hi va haver una cafeteria, i feien música i tal, però mai ha tingut uns usos molt permanents, no? I que sembla doncs, que anant a París tu vas a l'hivernacle i està ple de gent que fa cua, paga 10 euros, vull dir que... contrasta, que jo no dic que ara s'hagi de fer això, no? però que es podria, no sé, bueno, aprofitar i lluir més, no, l'edifici, sembla. Vaja. Sí, lo que hemos contado hoy es más muy de la perspectiva, bueno, de las agendas, de las ideologías, pero claro, se puede mirar todo eso, la historia del parque, de más de un punto de vista económico y de la, bueno, de la competición, ¿no? para atraer gente y para hacer dinero, ¿no? Y una cosa que no hemos contado es que nuestros colegas han encontrado trabajando sobre los parques de atracciones en Barcelona al inicio del siglo XX, es que entre 1911 y 1926 hubo un parque de atracciones dentro del parque de la Ciutadella, el Saturno Park, durante 15 años, ¿no? Pero con todo, ¿no? Montado, montañas rusas y, claro, muchos visitantes, mucho ruido, ¿no? Y para los animales. Y eso hay que recordar, ¿no? Que hubo mucha competición para la atención de gente, ¿no? Entre la Junta y sus iniciativas para divulgar la ciencia y, bueno, estas iniciativas muy económicas, ¿no?